El meu treball, des del primer moment, està, podríem dir, catalogat, podria estar, diríem, reconegut dintre del que és un expressionisme abstracte en el qual he vingut treballant durant pràcticament tota la meva carrera pictòrica. Però a partir del 2013 s'esdevé un canvi en el qual abandono el que d'alguna forma durant anys i anys havia configurat una forma de pintar i que es basava en una forma d'interrelacionar-me amb la tela, amb la pintura, o sigui, l'arte pictòric estava definit bàsicament amb el que jo denominava les emocions transitòries. És a dir, la relació entre el pintor i la tela era una comunicació, una interrelació, de diferents feedbacks de la tela cap a mi i de mi cap a la tela, de tal manera que s'anava configurant tot un entorn pictòric definit a través de petites decisions emotives que, sense saber per què, anaven configurant, diríem, el conjunt de l'obra. Però aquesta dinàmica a mi em deixava insatisfet, perquè d'alguna forma esdevenia una situació, un fluir cap a algun lloc molt indefinit. Per mi, durant tota la meva carrera, hi ha hagut un referent fonamental que ha sigut Frank Auerbach. I tal com deia Antonio Saura en el catàleg de la seva exposició dels anys 80 a Madrid, Auerbach treballava, diríem, sobre un magma pictòric i a través de la gestualitat, totes aquelles formes, tot aquell magma pictòric anava jugant, es anava transformant, es anava configurant, fins que en un determinat moment tot allò quedava ensamblat d'una manera que màgicament tenia sentit. Tot això a mi em va fer pensar molt i em va semblar que potser podria intentar resoldre una miqueta, o almenys donar un nou pas, pensant una miqueta en aquest criteri. A partir d'aquí, realment el que passa és que tot aquell procés d'emoció transitòria, de multitud d'emocions sumades dintre la peça, vaig pensar que potser estaria bé simplificar-les, extreure, diríem, amb menys, possiblement alguna cosa que concluís amb major satisfacció o major potència. Aleshores, simplificar les emocions transitòries, aquesta quantitat de decisions que arribava a donar i interposar a la tela, va passar a intentar configurar un espai pictòric a través d'una única emoció transitòria o dues com a màxim en aquell moment. O sigui, buscant l'acció pictòrica única que fos capaç de definir amb la màxima intensitat tota l'energia que en aquell moment s'hi podia depositar. D'alguna manera, jo m'havia trobat al principi que tota l'energia que jo intentava depositar a l'obra, tota aquella energia quedava com pobra, quedava poc substantivada, no era equivalent, com si diguéssim, a la quantitat d'energia que posàvem en acció pictòrica. Aleshores, això va fer pensar que realment tenia que trobar una solució tècnica, tenia que trobar el suport adequat, tenia que trobar la preparació adequada i les eines adequades per aconseguir que aquella acció pictòrica fos suficientment contundent i respongués mínimament a la meva, diríem, com a mínim igual a l'energia que s'hi pogués posar. Bé, aquest és una miqueta el que d'alguna forma s'exposa aquí. Les obres del 2013 són unes obres, diríem que la transmissió emocional és única, però encara s'hi pot observar una o dues accions, i ja les últimes obres del 2016 bàsicament és una sola acció posada damunt de l'obra.
i reafirmada a través d'una tècnica que em permet que aquesta acció quedi latent i quedi potent i quedi inclús potència més que realment l'energia que en aquests moments hi he posat. Realment, en cada acció, el que és al final més important no és tant l'acció de si mateixa com l'elecció del moment en què aquesta acció es produeix, no?